A punt de fer els 70, acumula una vintena d'obres entre novel·les i guions. Maria Antònia Oliver es defineix com un amant de la vida, independent i feminista. De fet, la dona ha tingut un paper important a les seves novel·les. Ara el Consell de Mallorca reconeix la seva trajectòria, un fet que diu l'ha sorprès. Enguany també ha rebut el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. Si me presenta un premi literari amb una novel·la meva i me'l donen, estic molt contenta i crec que me'l meresc. Per a les altres coses, no m'imagino mai que me meresqui una cosa així. I després, quan me'l donen, estic molt contenta. El premi l'agafa amb la ploma entre les mans. L'any que ve espera tenir llesta la quarta novel·la policíaca de la detectiva Liona Guiu. En el mateix temps escriurà L'infern dels homes feliços, de les quals s'estima més no avançar-ne el contingut. Creu que la seva generació dels 70 ha estat rupturista. Els volien espanyols, de dretes i catòlics. I els han sortit agnòstics, d'esquerres i independentistes. I això és molt mal de tragar. De totes les seves publicacions destaca Joana E., Crineres de Foc i Amor de Cans. Darrere totes les seves novel·les sempre hi ha les rondalles mallorquines que recorda del seu oncle. Quan Joan m'havia ensenyat a crear mons, perquè ell també creava mons contant rondalles, però jo no sabia contar en paraules dites, sinó que havia de ser en paraules escrites. Durant la celebració de la Diada, el Consell també premiarà l'agrupació Aires de Muntanya. El pilot de motor Lluís Salom serà reconegut a títol pòstum. Ramon Llull serà nomenat fill predilecte de Mallorca i el Premi Nobel Camilo José Cela, fill adoptiu de l'illa.